Hola, sóc José i anem a estudiar química. Ara que ja heu començat el tema de les reaccions químiques, ja sabeu el més fonamental sobre elles. Anem en aquest vídeo a repassar-lo i després a tractar la manera de representar les reaccions químiques, que serien les equacions químiques. Comencem! Així tenim els models moleculars d'una molècula d'hidrogen i l'altra de clor. Anem a representar com reaccionen. La reacció química ocorre després d'un xoc entre aquestes dues molècules, en el qual es trenquen els enllaços químics que les mantenen unides. A la reacció es formen altres enllaços químics, als quals els àtoms s'han recombinat. Així estan, s'han format dues molècules de clorur d'hidrogen. La manera d'expressar per escrit el desenvolupament d'una reacció química és mitjançant l'equació química. Aquesta és l'equació química de la reacció que acabem de representar. A l'esquerra, el d'hidrogen i el diclor són els reactius de la nostra reacció. I a la dreta tenim representades les dues molècules de clorur d'hidrogen, són els nostres productes. S'expressen també els estats físics dels compostos que s'involucren en la reacció. G per al gas, L per al líquid, S per als sòlids i AQ quan el compost és un solut en dissolució aquosa. A més, si hi ha més d'una molècula d'alguna substància que estiga involucrada a la reacció, se pot expressar, com ocorre així per al clorur d'hidrogen, amb un número que es col·loca exactament davant del compost considerat. Això és degut a que, com hem vist abans a la representació en models moleculars, els àtoms ni es creen ni es destrueixen a la reacció química. Aleshores, tots els àtoms que tenim als reactius són els que es mostraran als productes. Aquesta equació química s'hauria de llegir. Una molècula de dihidrogen en l'estat gasós reacciona en una altra molècula de diclor en l'estat gasós per formar dues molècules de clorur d'hidrogen a l'estat gasós. Bé, ara preneu el quadern i anem a fer un exercici. Mireu, aquesta és l'equació química de la combustió del metà. És una de les equacions químiques més senzilles, però no està ajustada. És a dir, no es mostren totes les molècules que intervenen en la reacció, siga de reactius o de productes. Ara fiqueu atenció al que vaig a fer en els models moleculars. Vaig a representar aquesta reacció, però heu de comptar quantes molècules teniu tant de reactius com de productes. Què? Ha quedat clar? Aquesta és l'equació química ajustada per a aquesta reacció. Una molècula de metà reacciona en dues molècules de dioxigen per formar una molècula de diòxid de carboni i dues molècules d'aigua. Si us adoneu, en aquest exercici, com al primer exemple, no ens ha sobrat ni ens ha faltat cap àtom. Tots s'han emprat i tots s'han recombinat. Què és el que passa? Que a les reaccions químiques els àtoms ni es creen ni es destrueixen, sempre es recombinen. És a dir, nosaltres sempre trobarem la mateixa quantitat d'àtoms de cada element als reactius i als productes. Bé, com hem vist, una reacció química és la redistribució dels àtoms que formen els compostos per formar altres nous. La característica fonamental és que els àtoms ni es creen ni es destrueixen i aleshores els que hi ha a l'inici, els reactius, són els mateixos que, els productes. Aquest concepte és el que protagonitzarà la segona part d'aquest tema i també els nostres exercicis. Ara vaig a representar la reacció entre el propà, que és aquesta molècula d'ací, i l'oxigen. La reacció és una reacció de combustió molt similar a l'anterior. El que busque és formar molècules de CO2 i d'aigua. Comencé a representar la reacció. Forme CO2, però se m'ha acabat l'oxigen. Necessitaré més molècules d'oxigen. I començo a prendre totes les molècules d'oxigen que siguin necessàries per a completar la reacció. Ara en tinc 2, ara 3. Ara 4. I fins i tot arriba a tindre 5. Tot això per a què? Per recombinar els meus àtoms de manera que tinga totes les molècules de CO2 i d'aigua que siguin necessàries perquè no em sobre ni em falte cap àtom de cap element. Així les teniu, 3 molècules de CO2 i 4 molècules d'aigua.
I aquesta és l'equació química ajustada de la reacció que acabem de veure. Una molècula de propà reacciona amb 5 molècules d'oxigen per formar 3 molècules de diòxid de carboni i 4 molècules d'aigua. Com heu vist, l'ajust es realitza incloent a la reacció totes les molècules que siguin necessàries per complir el principi que hem vist abans, la mateixa quantitat d'àtoms de cada element, als reactius i als productes. Però clar, aquests exercicis voldrem fer-los numèricament, sense els modes moleculars. Nosaltres necessitarem una tècnica per poder fer-los. Us explique. Per al nostre primer exemple numèric, una reacció prou semblant a les anteriors, la reacció del pentà en oxigen, per formar diòxid de carboni i aigua. Si nosaltres hem d'assegurar que tenim la mateixa quantitat d'àtoms de cadascú dels elements tant en reactius com en productes, el més fàcil és fer una taula. Així la tenim. No és obligatori fer-la, però per el primer exemple ens ajudarà mogolló. Recompte els àtoms de carboni, els d'hidrogen i els d'oxigen. I ja veiem que cap element té els seus àtoms igualats en reactius i en productes. Aleshores, cal ajustar. Primer, el carboni. Si tenim 5 àtoms de carboni als reactius i només en tenim un als productes, haurem de multiplicar el diòxid de carboni per 5, haurem de tindre 5 molècules per tal de tindre també 5 àtoms de carboni. Si continuem amb l'hidrogen, el raonament és prou paregut. En comptes de tindre 2 àtoms d'hidrogen als productes, volem tindre en 12. Aleshores, multipliquem la quantitat d'aigua per 6 i 6 per 2 seran 12 àtoms d'hidrogen. Per últim, l'oxigen. Si us heu adonat, en modificar el diòxid de carboni i l'aigua, ara tenim als productes 16 àtoms d'oxigen. Bé, si la molècula de dioxigen en du 2, nosaltres haurem de multiplicar-la per 8 i aleshores 8 per 2 en seran 16. Com que ja tenim l'oxigen ajustat, ja tenim la mateixa quantitat d'àtoms de tots els elements, tant als reactius com als productes. L'equació química està ajustada. Una molècula de pentà reacciona en 8 molècules de dioxigen per formar 5 molècules de diòxid de carboni i 6 molècules d'aigua. L'ajust d'equacions químiques és com escombrar. Pareix fàcil, però si es fa sense criteri és un desastre. Cal que planifiques els teus moviments perquè el teu últim pas siga fàcil i efectiu. Tot un èxit! Aquesta equació química és l'exemple perfecte de per què necessitem una planificació. Mireu, si ajustem d'acord amb el carboni, necessitem 2 molècules de monòxid de carboni. Però, si ajustarem d'acord amb l'oxigen, en necessitaríem 3. Aquesta és la meva proposta de regles de planificació. Anirem dels elements més lligats als menys lligats. Les substàncies elementals són les últimes que s'ajusten i tractem de començar per no modificar el compost més complicat. Ara sí, si el carboni i el potassi es troben a l'equació química a l'estat elemental, hem de començar per l'oxigen. Aleshores, d'acord amb l'oxigen, necessitarem 3 molècules de monòxid de carboni. Ja podem passar al carboni. El potassi s'ajusta només multiplicant per 2. Aquesta cosa ja està ajustada, només hem necessitat planificar un poquet els nostres passos per estar segurs que anem bé. Ara una equació que pareix una miqueta més complicada. Ara heu de pensar per on comencem i per on acabem. Penseu-lo. Correcte, segur que hem d'acabar pel clor, perquè és l'única substància que apareix a l'estat elemental. Si marquem els compostos en clor, ens queda que hem de començar per l'element oxigen. I així na fem. Hem d'ajustar l'aigua, necessitem 2 molècules, després ja podem passar a l'hidrogen i necessitem 4 molècules de clorur d'hidrogen. I la veritat és que si revisem la resta d'elements ja no hem d'ajustar res més. L'equació ja està ajustada. Últim exemple, diòxid de sofre i oxigen que reaccionen per formar triòxid de sofre. Si compteu, tenim 4 àtoms d'oxigen en reactius i només en tenim 3 en productes. La solució més fàcil és emprar una tècnica que està permesa a l'ajust d'equacions químiques, que és ficar fraccions. Si jo agafe mig d'oxigen, tindré 2 àtoms d'oxigen per diòxid de sofre i un únic àtom d'oxigen que prové del dioxigen. Ja tenim 3 als reactius i 3 als productes i l'equació està ajustada. Ja estem acabant. Ara és el vostre torn. Ara heu de practicar. Ja està, això seria tot. Al proper vídeo ajustarem més equacions químiques junts i corregirem més exercicis. Adeu!